i en torna llicenciat en matriç o doctorat per fer classe al seminari i a Sant Miquel a diari, on serà cosa notòria que sap fer agradar la història, com també fa bé el sermó a Tona i a Mas Badó, o al poble de Centelles, on casa moltes parelles. I com que és un home actiu, a més de dir missa, escriu. Com és lògic, a poc, d'historiador es fa un lloc, publicant monografies que no les acabaries, sobre ermites i castells, bruixes, nyerros i cadells, o carlins i liberals, algunes de genials, com aquella de Moragues, que ni comprant-la la pagues. Els monestirs catalans és un dels seus llibres grans. 1979, l'Anton viu cert enrenou, perquè l'arxiu i el museu, on tenia més d'un peu, en morir el doctor Junyent, el bisbat li diu adéu, bon vent. Llavors ell, com un senyor, va a l'administració, on molts anys ha treballat a la Generalitat. El servei del patrimoni ha pencat com un dimoni, que Serres i Montrodon en són exemple pregon. Per descriure l'art romànic en pren un corpus titànic. Com que savi i saberut, és membre de l'Institut i ha rebut de tots cantons, premis i distincions. De l'Església catalana, ell és com una campana que des de Sant Quirze dringa d'una manera ben digna, on és la mar de feliç, sempre fidel al país. Com que enguany fa 80 anys, celebrem-ho doncs, companys, i diguem a cor, contents, Pla de Vall, quina sort tens! Gràcies pel que ens has donat i aquesta alta s'ha acabat.